I a Lleida s'ha celebrat el primer festival Lletra Petita. Durant tot el dia s'han organitzat activitats familiars a l'aire lliure amb l'objectiu d'atançar la literatura infantil a petits i a grans. El festival ha comptat amb la presència d'autors, llibreries i editorials i també una jornada professional amb conferències per a professors i bibliotecaris. Amb motiu de l'any Vallverdú s'ha habilitat un espai de lectura de fragments de textos de l'autor. És una molt bona iniciativa per fomentar la lectura entre els més petits, tot i que per ells ara mateix és un joc que és el millor que es pot fer, que ho associen a una cosa divertida. Volem moltes tables sempre als restaurants, a tots puestos, i la lectura això se va perdent, els contes, i així és una manera de que tornin a fer el que feien abans, no tantes pantalles. Hem anat al contacontes aquí, de la noia que estava cantant, a fer cançons de Calandraca i ens ha agradat molt. Si ara de ben petits ja els inicien amb la cultura, amb la lectura i tot, és fantàstic. N'haurien d'haver més, la veritat.